El área de investigación de cáncer en IDIVEL consta de dos programas. Un programa se dedica fundamentalmente al estudio de mecanismos moleculares y terapias experimentales en oncología, y lo abreviamos como ONCOVEL. El segundo programa trata fundamentalmente de analizar epidemiología del cáncer, salud pública, terapias preventivas del cáncer y curas paliativas. L'àrea de càncer de l'IDIVEL està estructurat, com hem comentat, en dos programes que compten en total 29 grups de recerca, que estan relacionats entre ells, evidentment, i amb altres estructures de fora del propi IDIVEL. Aquests grups de recerca es dediquen des de les bases moleculars del càncer, de la malaltia, fins a les noves teràpies de diversos tipus o fins i tot, evidentment, la recerca per la prevenció del càncer en la població a través d'estudis d'intervenció i la seva avaluació. El programa de ONCOVEL incorpora grupos de investigación básica, es decir, grupos que analizan mecanismos moleculares del cáncer, analizan vías de señalización y vías que están desreguladas y que originan ese proceso tumoral alterado. Pero por otro lado también incorpora grupos clínicos que identifican nuevas necesidades en la clínica, bien en diagnóstico, en pronóstico o en nuevas terapias que se puedan aplicar al cáncer. Ambos grupos básicos y clínicos sinergizan entre sí, se asocian para dar lugar a unos estudios mucho más aplicados, de manera que se pueda trasladar lo que encontramos en el laboratorio a efectividad en la clínica. El programa d'Epidemiologia, Salut Pública, Prevenció i Cures Pal·liatives té com a funció investigar els factors que causen el càncer amb la finalitat última de la prevenció. De manera que treballem en diferents comportaments, estils de vida, factors externs com el tabaquisme, la nutrició, les infeccions víriques que produeixen càncer, en la població, bàsicament, amb la intenció de poder també fer recerca sobre com prevenir aquests factors, ja sigui de forma primària, que en diem, és a dir, evitant el factor de risc, com fent una detecció precoç del càncer, que serien els programes de cribatge, veure de quina manera podem detectar precoçment el càncer per tal d'actuar abans sobre la malaltia.